No hi ha hagut prou cadires a la sala de plens de l'Ajuntament per la setantena de veïns i veïnes de Mirassol que hi ha fet acte de presència. Fa mesos que reclamen una millora a l'estat en què es troben els seus carrers, al barri de la Capella de Sant Joan. Aquest dilluns, amb una pancarta i cartells penjats al coll, han demanat directament a l'alcalde una solució. Diuen sentir-se marginats i exigeixen a l'equip de govern que deixi de banda les solucions provisionals per adoptar una solució d'asfaltat definitiva. L'alcalde ha assegurat que s'actuarà en breu en un dels carrers de la zona, el carrer Alps, tan bon punt el veïnat retorni el projecte a l'Ajuntament amb les seves aportacions. I ha explicat que s'està plantejant destinar els 15 milions d'euros de l'empresa Sorea a l'urbanització dels districtes. Una proposta que ja va presentar Iniciativa per Catalunya Verds en forma de moció i que va ser rebutjada. Nosaltres entenem que això s'ha de dedicar a inversions i estem treballant per veure si aquests recursos ens serveixen per fer el que ha demanat aquest grup polític. Es va plantejar Iniciativa, que hem parlat amb algun altre grup polític i que voldríem acabar de redonir per veure si és possible resoldre finalment els sectors d'urbanització que ens queden a Mirassol, a la Floresta i també en el centre de Sant Cugat. El debat al ple l'ha obert una moció del Partit Popular en la qual es reclamava una solució urgent per a aquests veïns. Crec que ja és hora de que per fi es posi ordre i de que per fi almenys d'una manera provisional es faci una actuació immediata. Una moció que ha aixecat els aplaudiments del públic però que no ha prosperat i que Iniciativa ha titllat d'electoralista. Fer campanya entre cometes electoral repartint la moció i quasi a cop de colzes posar-se davant dels mitjans de comunicació. No li farem el joc. Esquerra Republicana i el PSC han donat suport a la moció, aposten però per una solució definitiva.